Buenas tardes, amics meus tots, benvinguts a la tercera part, sí, és la tercera, no? Sí. Pues de Kino d'Artuten, ronda 17, tenim unes quantes perks cada un. Salutacions. Ah, s'ha mort. Epa, qui fot aquest de peu? És que es moren amb 3 punyalades, el fill de puta. Vaya merda, tio, el Bowie és una estafa. Ara ja no. Estan sortint més zombis, eh? A mi m'han sortit algú. Tranquis, tranquis, que jo estic a 8.000 punts. Ja tinc un munyonaci. Sí, vale. Pues mato jo, eh? Sí, sí. Importa. I estirat. És més prou. Vaig a reconstruir. Sí. Jo quin tinc, si vols reconstruir. Jo sí! Conya! En sèrio, és un zombi, no crec que sigui tan difícil. No s'ha fet res, el fill de puta. Sense cap, sí senyor. Ronda 17 En tinc un, aquí. Vine aquí a tancar, si vols. Doncs aviam, jo crec que... Ja puc venir, està segur. Sí, i tant. Pues jo vull millorar alguna cosa. Hòstia, pues si no tinc res, pues sí, pues em vull canviar de Python, tio. Jo em vaig capillar el cof. A saco. Hombre. Perquè l'AUG per fer punts ja em va bé sense millorar. Ja, però, bueno, sí. Sí, Què tens a segona o a Python? per això, que és la que faig servir per obrir-me camí, saps? Hola, senyor Muñoz. Ai, sí. No aplaudeix, ara fa un gesto raro. Soc tan llest que vaig No, sí, ara sí que aplaudeix. vaig a comprar el cof. Bravo! Què fa? Bravo! Preciós! Aquí també pots tancar, Pol? On? Aquí, Ah, bueno, els sí, vestidors. ja vindrem. La zona de trets. És per donar-me bona, tio. Pareix-me. Al final... Ai, merda. Milloro o no? No, a les duals no. Perquè són subfusells, però... Has gastat tope de ràpidament. Sí, és molt... Ja està, és l'últim que faig, Vale. No, sí, ja. Fill de puta! A veure, on surt? ¿Por qué siempre me hace eso? Va! Carallo, poga! Puta que pariu, vols aparèixer allà? Cusau. Mira, és aquí. Sí? Cala a boca, cuzau. Continua dando. És aquí, Sí, és aquí. Collons, tu. És l'última, tio. No puc fer-ne més. Et dono sort. Gràcies per això. Boníssima. La millora, No pots fer una altra. No. Vale. No? I una altra i tot. Sí, però Encara podràs jo millorar. vull tenir... Vale, home, merci per donar-me l'altra. Con esto, sí. A veure què em surt. Mira, sigo que sigo, agafo. Uau. I faig punts i això. I mato un mullon jo. Oh, mira, la cobra, l'AUG i la fames. Que vaig a reconstruir. I milloro alguna o què? Un moment, que vull reconstruir i fer punts i aquestes coses perquè, tio. Jo no me'n vaig així. Deixa matar els mullons a mi, que és que vull Sí, millorar, i tant, vull i tant. millorar. I tant que Si sí. puc, esclar. És que aquesta ronda ja no es pot. Muerde rodillas. Pues quan anem a millorar jo milloro l'AUG. Val? Clar, és que tinc la Thunder, tio, puta merda. Ja, la Thunder sí, et pot salvar la partida, però mentre la tens és un totxo. Molesta, tio. Sí? Ah, hòstia, ara que hi penso, no tinc armes... No tinc armes lleugeres. No. Ets la pesadesa? Pesadesa? Un gordo. Ah, però... Eres gorda. Hòstia, doncs és més... Sí, corres més amb la Thunder, sí. Però què és això, tio? Hi merda de física. Se'n diu Call of Duty. Sempre ha deixat molt a desitjar. Escolta, si arriba al pantaló de la dutxa. Dem si gay, Nicolà gay, Taqueo gay. Hòstia, no sabia que hi havia aquí les fotos. No sabies? No m'hi havia fixat mai. I aquí no sé per què, però el d'Aristòfan apareix. El Ristofe? Vale, sí, és el pirat, És el no? nazi, sí. És nazi? Joder, sí, Interessant. Jo ni que sé és com un salim a la No, foto. però deixa'm construir, cabron. Ah, collons! Mira, aquí en queda un. És que jo vull... Per si et serveix d'algú.
És que jo vull fer... No, però no faràs 800 punts, reconstruint. Ja ho sé, però... Encara queda un Mullonàcia i a veure... Esperances, també queden esperances. Aquí hi ha 10 punts, I aquí hi ha... 60. No? 40... Va, ja tinc 300. 320, 330... Si no, mira, ens quedem al teleport en un moment. Sí, fas els punts. Sí. Tu també, és que tu te'l vols millorar, l'AUG, L'AUG, vaig bé, saps? Ja, és bo que tinguis punts a sobre, de moment. Ah, sí. Però quan t'acaba la munició de l'AUG... Tinc la fama. És el tercer arma. Sí. Per fer punts, què més vull? Hop. Ja veuràs, la fama amb el double tap també flipes, Ja. Uah, ja està, Mira quin sostre. Veure, més un moment, que tinc aquesta. maco. Quin sostre més maco. Sí, senyor. Preciós. Que merda. És arquitectura nazi. Nazi. Hop. I jo em pregunto de què cony és aquest terra. Ja tio. no guanyo punts, no ho sé, Ja. ruïnes. És que mira, és molt... Sembla com tou, saps? Com moll. Jo què sé, és molt raro. Té unes textures molt inquietants, aquest joc. Sí, la veritat és que sí. Deixa l'apunyadar-lo. Sí, sí, gràcies. L'altre és mort? Diria que no. No. No, deixa'm apunyar-lo a mi també. Sí que vols ser mort. Doncs aguantem un moment al teletransportador. Comor? Que aguantem un moment al teletransportador perquè facis els 500 punts. Sí. ¿Quieres la ver mis golpes, monstruo? Perfecte. Ja hi apareix ara, saps? Carallo. ¿Alguien lleva la cuenta? Va, però veniu ja, va. No et quedis tu a dins, espera. Vigila per allà, vale? Va, però tu et faràs mal. No, tio. Fico això aquí per si de cas, saps? I vigilo per aquí. Va! Proveu venir. Oita. Va, i m'has aprofitat els zombis amunt. Ojo! Mira. Mira, millora. Eso es, también. Oye, mira cómo está atacando el suelo. Criatura desventurada, no me da ninguna pena. Mira, 750 de reserva, xaval. Ya, prova, està bé. Què hi ha baix, meu camarada? Diria que és... Carpintero, no? Sí. Oh, pel·lícula. No era aquí? No, era aquí. No, No hi és. on és? Me cago en la puta! Ni idea. Donem la volta, Hem de picar. Més jo per... Espera, tranquil. Encara no. És que quan els matis reapareixen. Ja, per això, el que Sí, has de fer és no hem de- matar-los però que et vagin seguint, saps? No matem ni un, Que et va que se les pela, el cabron. Ja. Home, aquest sí, no? L'espada són 3 punyades. Vés amb cuidado. Ara és quan em reapareix una que és... Oh! No, que tinc les finestres. Vinga, va, tira. Em quedo jo rodant. O et vols quedar tu? No. Una merda. Per què? No t'agrada? Ja, és massa arriscat per mi. Matarem. Rodar? Si és el més segur que hi ha. Això és perquè no en saps, cara. Claus que no puedo. Vinga, aneu per mi. Hòstia, però és que no, tampoc funciona massa bé, m'agrada. És que la GK21 té molta munició, però matar el que se'n diu matar és aviat poc. Hòstia. Muere! En canvi la puta Python m'anava bastant bé, Ja. Però no tenia munició, això. Ah, exacte. No es pot tenir tot? Bueno, sí, l'arma de rayo. Tampoc té massa munició, l'arma de rayo. Home, millorant té mal. Sí, Molta, sí. Això sí, però és una pistola. Vinga. Fer punts. Vale, he donat un cop. És que això de tenir 3 armes el lies, perquè vols pillar una i et Ja, se'n va. això és la pena. No milloris la fames, No, tio. No ho dic perquè si la perds hauràs tret 5... O sigui, si et mors Sí, ja hauràs perdut 5 minuts. Ja. Bueno, ja que no faré tercera arma. La putada és que a mi ara, si em sortís l'arma de rayo,
I em matessin la perdria, saps? Ja. Merda, merda, capet. Muy resistentes, ¿verdad? Bueno, Merda de Casanova. Uah, és que a més no li fot ni un tiro, cap. ¿Qué tienes acá? Crec... Ah, merda! el gas. Sí. Fot molt, això. Pues que està gastant la He roba. robado la furia del ejército rojo. Ja has gastat la fantes. No, em queden 2 carregadors. Hòstia, sí que me'n venen a mi. Mierda, podréis con un soviético. Nunca jodas con un puto soviético. On estan? Nine. Nine. Ah! Carallo. Com barregem els idiomes, Portuguès amb alemany. Ha sortit alguna aquí, no sé què és. Ai, no he dit la mala cuenta. Empiece por las rutas con mi Res. munición. Què has dit? Alguna cosa. Ah, bueno. Hi ha una bomba, la miro, no? A la guardar, és una femme. Ah! Què fa? Hi ha una bomba, tio. Què tal? Que vago. Bona, aquesta. Hauríem de fer Muñó, no? Ho han dit? Perquè jo tinc 12.000 punts. Munición. Tens munició o què? De la Famas no, però de l'OG sí. No hauria de millorar l'arma front. Sí? No. no, però quan se m'acabi la munició sí que hauria de millorar. Però igualment no ho faig servir, estic anant molt bé amb això. Sí, ja. ¿Hasta eso? Bastante. Mira, algú s'ha menjat les Claymores. Merda. Run, bitch, run. Caníbal no muerto. Recarga. Merda! I després dius que donar voltes és perillós. Joder! Bueno, però no estic al meu salt de situació. Hòstia puta, però pots tomar-la! Una vez ser Vamos. inmundo. Toc. Ah, doncs jo ara no disparo. Estos sacabenseros. Con chupahuesos. Estos sacabenseros. Merda, ho sento. És que No, sí, i estava recarregat. Que matar. Vale, ara ja està. ¿Por qué Acabo de morir-vos, tio. una vez ser inmundo? Els zombis són uns éssers fascinants. Caníbal no muerto. No massa, no. A mi no em fascina, em fan ràbia. A mi em fascinen. És que no ho entens, jo vull que et moris, ara. Ordena'ls, tio. És una ordre, mare. ¡Has dejado un brazo! Merda. Que puta. Carallo, mogas. No hay perros suficientes para acabar con un soviético. Qué perros, tío. ¿Qué me estoy contando? Vale. No, ¿y qué collons et passa? Pum. Estoy rodeado de monstruos. Esa escoria. Merda. Veus? Ara. Bolcheviques. Oh, Merda, puto gas. Ah. No veia res, tio. jo sí. Vull que et moris, jo no sé què vull que et moris. Monstruo, ¡qué muerto! Ah. No mata, T'ho dic jo, tio. Mira, aquesta sense millorar mata més. ¡No te resbales! ¡Ejército rojo compatible! Hòstia, tio. Vale,
queden pocs fills, Muño. Sí, en tinc un, en tinc un. Tens? Sí, mira. Pues ara deixa'm fer una cosa. Mira, hòstia, he sortit amb. Vale? Pilla. No, sí. M'he trobat ara amb la Hamas que tenia munició, no sé de quan. Ah, no, quan t'he dit... Hòstia, és veritat, doncs hauria d'haver fet servir l'alma. Bueno, jo vaig a pillar caixa. Ah, no, espera, on era ara? Ah, sí, Aquí, sí. No, hòstia, baix. Què? És aquí. Com has d'arribar aquí tan ràpid? Coses del directe! Una escopeta. Ahora solo necesito una copa. Agafo o no? Vale. ¡Hola, zombies! ¡Voy a por vosotros! A veure, tinc l'auge, les pas i la xica. Aquesta no la vull. No, les pas m'anirà bé per obrir camí. No, està. Sí, això crec que ja faré pa. Pol, t'agafo caixa. Sí, agafa'm caixa. A veure què surt. Ah, espera, ja. Són coses del directe, Ja torna a estar aquí el senyor Albert. No, encara no. Ah, no, encara no. Bueno, doncs faré el teu mando i pillo caixa. Sí, On és? On ja has deixat el mando? Allà, a la taula. Coses del directe. Què et canvio, la Thunder o? No, mira què toca. Vale. El Lucet. Oh, maco! Coses que passen. Sigue riéndote, pequeña. Cuando te encuentre, te castigaré. Jo he sonat molt pedofílic. Ah, mira, està al teatre. He tornat, però... això continuarà a la següent part. Ja la veurem més endavant. Bye, bye, hasta otro ratito.